Jordi Pàmies, nascut a Guissona l'any 1938, és poeta i assagista. La qualitat i la constància de la seva escriptura l'han convertit en una de les veus més representatives de la seva generació i en un referent per als nous autors. El poema que avui us llegim és extret del recull El camí de Ponent, publicat l'any 1990. Cambra. A l'esplanada del llit, un tendre combat comença. Muntaré poltre d'amor, flancs d'enamorada euga. Va nova groga, guisquent cobertó, ròssecs de seda. Llençol rebregat, senyal d'una abraçada fresta que s'emporta dolçament la solitud desapresa. Dona dels turons altius i de l'obaga secreta. Em plau d'enfilar un camí tebi i llis que mena a l'era on batré nui amb delit l'espiga del cos esbelta. I el gra que escampo és de bé, alhora, collita i sembra. Lluna del pentinador, mirall d'amagades gestes.